Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Comença una nova setmana i tindrem l'oportunitat en el dia d'avui de conèixer la transformació del territori. També escoltarem una família que ha impulsat una recollida de firmes i coneixerem d'aquí a un moment i acabarem amb molt bon ritme amb una iniciativa de l'Escola de Bellpuig. Comencem. Avui parlarem amb la Marta, una noia de Tàrrega de 31 anys que ens explicarà la seva experiència volant cap a Nova York. Ara ha iniciat un procés de recollida de firmes per intentar que els vols amb avió siguin accessibles per a tothom. Us donarem tots els detalls al Connecta Lleida Pirineus. Avui al Connecta Lleida Pirineus fem una visita al Col·legi Valeri Serra de Bellpuig, on els alumnes aprenen a tocar l'ukelele de forma gratuïta. Tot seguit ho coneixem. Gentrificació és un concepte de que fa ja uns anys sentim de manera habitual. Es tracta a grans trets de la transformació d'una zona i de les seves dinàmiques de vida per l'arribada a la població que té un poder adquisitiu més alt, tot i que s'ha vinculat més als entorns urbans i als barris d'algunes ciutats. També s'està produint en zones rurals i un cas proper el trobem a la comarca de la Cerdanya. Anem a connectar amb el nostre company en Jofre perquè això es posa de manifest en un estudi que es presenta aquesta mateixa tarda. No és així? Bona tarda. Hola, Maribé, exacte. Bona tarda. Un estudi que es presenta aquí a Bellver de Cerdanya i que és fruit d'un treball de final de carrera que ha desenvolupat en un llibre titulat La Cerdanya, una comarca inaccessible per a molta gent. Per conèixer una mica millor les implicacions i què suposa tot això més a fons, tenim aquí el seu autor, el Marc. Marc, bona tarda. Hola, Jofre. Explica'ns una miqueta, gentrificació rural, que és la que es dona aquí, què suposa exactament? Doncs la gentrificació en general i tradicionalment suposa el desplaçament de la població autòctona per una classe social potser amb un poder adquisitiu més major, més elevat. En el nostre cas, doncs, més o menys similar, alterant les dinàmiques tradicionals dels entorns rurals i suposant això el desplaçament de la població local. Tu vas plantejar això com a hipòtesi, ho has pogut constatar i amb quins indicadors ho has vist sobre la pràctica, que és així? Clar, òbviament això és un estudi acadèmic, és un estudi científic i per tant jo em plantejava la hipòtesi de si això passava, quines eren les característiques, grau de desenvolupament i implicacions. I per tant, doncs, a través de dades tècniques quantitatives i entrevistes en profunditat i observacions, doncs he intentat arribar a una conclusió sobre si la comarca està gentrificant o no. Gentrificada, que va, un tema que va més enllà de l'habitatge. L'habitatge és inaccessible, però és inaccessible en altres sentits. Quins són aquests? Òbviament, sempre dic que és un peix que es mossega la cua. És inaccessible en l'habitatge, però també en les condicions laborals, en la feina, i també en el model de vida d'aquí, en la vida social, en fer vida aquí, en aprendre alguna cosa entre setmana, en quedar amb amics al cap de setmana, en fer activitats en associacions, però també en treballar en unes feines que no siguin precàries, que no siguin temporals, i després l'habitatge, òbviament, viure aquí és molt complicat. Això s'ha accentuat els últims temps, o una miqueta, perquè ara aflora d'una manera més evident, i des de quan fa que s'està produint, Marc? Bueno, ara els mitjans sembla que entraran una miqueta més de ressò, segurament ja fa un temps que això passa, està clar, però ara està agafant més embranzida, sembla que el problema està entrant en una fase diferent, si més no de mediatització i de començament de parlar-ne, veurem cap on va. Veurem si s'acaben aplicant polítiques, però realment el problema ve de lluny. Acosteu-vos una mica cap aquí, que també tenim altres persones que ens acompanyen, perquè no és un problema únic de Cerdanya, no dèiem? No, clar, és un problema, realment és un problema estructural, és un problema de sistema, és un problema de les societats occidentals, és un problema en general que es reprodueix en molts altres àmbits de les nostres societats, no només a la Cerdanya. Tenim aquí també el Josep Maria i el Nathan. Bona tarda als dos. Què tal? Com estàs? Nathan, en primer lloc, explica'ns, en el teu cas, com a vivència personal, tu t'has trobat una mica afectat per aquesta dinàmica, no? Sí. De quina manera? Bé, doncs de la manera que em veig obligat a marxar de Cerdanya, de casa meva, perquè no puc pagar el lloguer, perquè no puc pagar els preus que es paguen actualment a Cerdanya, no trobo tampoc un lloc on residir de manera residua, vull dir, tots són contractes temporals de 6 mesos, d'11 mesos, que continuament et fan buscar un lloc continu on viure, i et fa impossible arrelar, no? Com comentava ara el Marc, els preus són totalment desorbitats i no hi ha una oferta fixa d'habitatge. I la feina sí que l'has de seguir desenvolupant aquí, però treballant des d'una altra banda, vivint en una altra banda, vull dir. Correcte. En teoria la meva idea inicial és
em trasllado al Berguedà i seguiré pujant a treballar aquí, com tanta i tanta altra gent pues, es ve obligada a fer, no? Perquè al final la feina és la feina. I ofertes laborals són fàcils de trobar, el sector serveis predomina molt, una mica com t'has trobat tu? Correcte, el sector serveis és el que predomina, no? Estacions d'esquís, bar, comerços, no? Que al final són feines, o d'alta temporalitat, no? De cap de setmana, o mes d'agost, mes de desembre, per tant, tampoc t'ofereixen una garantia a nivell d'ingressos, per tant, és un pes que es mossega de cua, no tens una garantia d'ingressos, no tens un lloc fix on residir, i per tant, et sents expulsat. Josep Maria, en el vostre cas també heu promogut la publicació d'estudis sobre aquesta temàtica, que l'heu identificat ja des de fa temps, com comentava el Marc, i això es manifesta en casos com aquest, també d'exili immobiliari, no? També es parla ja directament. Sí, sí. Sí, sí, per exemple, fa unes dècades la Cerdanya Francesa era una drecera perquè la gent de Barcelona pogués llogar o comprar cases i pisos a uns preus més baixos que no a la Cerdanya espanyola, no? Pues ara ja quasi no sé si és dir, ja portem uns quants anys que els lloguers són quasi iguals, no del tot, però poc li falta, i la tendència és que siguin iguals dintre de poc, i els preus de venda pràcticament són pràcticament iguals. L'arrel de tot plegat és el model enfocat als serveis i al turisme? Sí, sí, sí. L'arrel és la segona, enfocat a les segones residències, bàsicament. I comenteu una mica també entre els tres, ja us tenim aquí, per on passa una mica, dèiem que això ara està en una fase que s'està difonent més, no Marc, comentaves tu, cap on ha d'anar ja aquest sistema, aquest model, s'ha de reformular, s'ha de canviar, com es pot encarar la situació? S'ha d'encarar pues, estructuralment, que és com és el problema. S'ha d'encarar no com un parche de construirem pisos de producció oficial o limitarem les llicències d'ús turístic, sinó que el que s'ha de fer és enfrontar això com un problema estructural que és, no? S'ha d'afrontar a través d'un plantejament genèric, d'entendre que sense cases no hi ha feina, sense feina no hi ha cases, no hi ha gent per viure, i que si no hi ha model per viure tampoc hi ha gent que vulgui venir a viure, i per tant s'han d'afrontar aquestes tres branques des d'un estudi multidisciplinari que abarqui totes les àrees de la societat per així realment afrontar un problema que és estructural. Bé, doncs gràcies als tres i ens quedem també amb aquesta idea. Ja veiem la gentrificació, un fenomen que no és aliè aquí a la comarca de Cerdanya, que té mil fronts, que és difícil d'atacar segurament, però que és igualment necessari atacar-los per la sostenibilitat tant del territori com de la gent que hi viu. Veiem que realment és un problema que ens preocupa moltíssim, sobretot a la gent del territori que vol quedar-se. Gràcies, Jofre, per presentar-nos aquest estudi que d'aquí a no res veurà la llum. Que vagi molt bé. Nosaltres el que fem ara mateix és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè ens facin un abans de les notícies més destacades de la jornada que ens ampliaran al Notícies Vespre. Eva Cortijo, bona tarda. Salutacions, avui començarem parlant de la campanya de l'oli que ja està totalment en marxa. A Maials, la cooperativa ha ampliat el molí per intentar incrementar la producció. També celebrarem el Dia Internacional del Vi i anirem a tastar alguns dels de la DO Costes del Segre que es presenten al concurs anual de la denominació. En esports farem un repàs a la jornada del cap de setmana i fins i tot tindrem temps de tastar una cervesa en homenatge al Lleida i també de parlar amb exjugadors de l'equip de la seva etapa a primera. Gràcies, Eva. La Marta Morera té 31 anys, és veïna de Tàrrega i ha impulsat una recollida de firmes per aconseguir que les companyies aèries adapten les instal·lacions a les necessitats de les persones amb discapacitat física. Ella només es pot moure amb cadira de rodes i arran d'això, a l'hora de viatjar en avió, s'ha vist discriminada per la falta d'espai, d'accessibilitat i de comoditat. Unes barreres que són insalvables sense assumir els costos de viatjar en primera classe. Oriol, bona tarda. Precisament tu estàs amb la Marta i la seva família, no? Exactament, Mariví, som a casa seva i perquè ens expliquin de primera mà com va anar aquesta experiència, com és volar sense aquestes, ja no facilitats, sinó tenir accessibilitat per a tothom. Han emprès una recollida de firmes i ja van per gairebé 50.000, Mariví. Ara li preguntarem a la Marta que ens expliqui com va ser aquesta última experiència, quin va ser el detonant que li va fer portar a emprendre aquesta recollida de firmes i com va tot plegat. Bona tarda, Marta. Explica'ns una miqueteta d'entrada si t'esperaves que aquesta recollida de firmes ja escalés tan ràpid i n'aconseguíssiu tantes. Sí, la veritat és que no m'esperava. Sí. Va ser tota una sorpresa per tots. Quan vas decidir, com és que vas decidir emprendre aquesta recollida? Perquè, si no m'equivoco, aquest estiu vas anar a Nova York, vas viure una experiència desagradable, també en altres vols havies patit també en situacions d'exclusivitat. Com va ser? Pues perquè arriba un moment que mirant fotos, recordant, pues, t'enfades i
i diu, jo també vull volar amb dignitat. Quines van ser les barreres més evidents que vas tenir aquests últims viatges? Gairebé no poder passar pels passillos, no poder-me aixecar cap moment perquè és que no hi havia espai per la circulació. No sé, tot en general és... no hauria de ser així. Inclús tu sempre tens sort d'estar ben acompanyada de la teva mare, dels seus familiars, viatjar amb la família sovint, i inclús sort que tenies familiars a les vores que et van salvar d'una situació encara més incòmoda. Com ho vau fer? La sort que tinc, com dius, és de viatjar amb familiars i gent que tens confiança. Perquè si no, portar-me amb arnès o haver de viatge estirada, doncs, vulguis o no, necessites gent amb confiança. Comentaves, Marta, que els altres transports com el tren, el bus, sí que trobes que tenen un espai per persones amb discapacitat o amb mobilitat reduïda. En el cas de l'avió, és tan difícil o és fer un canvi de xip, un canvi de paradigma i dir, ei, reservem un espai? Sí, seria treure alguna fila o que es puguin inclinar o als seients o que les cadires mateixes es puguin enganxar amb anclatges al terra, vull dir, tampoc crec que per una fila sigui tan difícil. A banda, Marta, d'emprendre tota aquesta recollida de firmes, no sé si us heu intentat posar en contacte directament amb alguna companyia de vol o si els heu intentat fer saber d'alguna manera. Bueno, ells ja ho veuen que costa i els dels avions són molt amables i sempre poden ajudar. I nosaltres ja els vam preguntar si podíem agafar un altre seient més ample, però els preus són desorbitats. Que recordes quan us van dir que podria costar, si no sé si us obligaven a viatjar amb classe alta? Sí, uns 4.000 euros. I clar, és que seria tot el que costa el viatge. I vam tirar pel dret perquè no... era impossible. Malgrat tot, m'imagino, parlàvem abans, dius, malgrat tot, la il·lusió per viatjar no la perdem i ara heu iniciat aquesta lluita. No sé si esteu pensant en altres viatges o quina és la idea. Bueno, per any que ve en pensem algun, però ara fa poc que vam tornar a Nova York i bueno, agafem aire i a veure on anem. Gràcies, Marta, per atendre'ns i per explicar la teva experiència en primera persona. Aquesta experiència ens l'explica la Marta en primera persona com a principal afectada, però com bé dèiem, la Marta va acompanyada de la seva família i qui és al seu costat dia rere dia és la seva mare, que ens atendrà a continuació. Explica'ns, Montse, bona tarda, com és també des de la teva part no viure aquesta experiència, el que ens explicava la Marta, totes aquestes barreres arquitectòniques de l'avió que dius, ostres, és que amb un passadís de dos pams no és possible. No, vull dir, quan vam arribar i ho veus, sents molta impotència, vull dir, no saps com reaccionar. I és el que ella ha comentat, que necessites gent de confiança per poder portar, vull dir, el que ella necessita, l'arnès, agafar-lo entre dues persones, portar fins a la fila 38, perquè si no tens gent de confiança, d'altres persones no saben tampoc agafar, perquè la mobilitat és molt important per nosaltres, perquè per qualsevol moviment que fessis brusc o qualsevol altra cosa es podria fer mal o podria tindre algun percans i clar, intentem evitar-ho. Però és el que tal com ella ha explicat, que és impotència total i ho veuen els pilots, ho veuen tot, i jo no sé si ells després ho porten als alts majors, però vull dir, esperem de que hi hagi algun remei i només, és que només amb dos anclatges que poguessin ficar, que es pogués ficar a la cadira mateix, seria un bé per moltes persones, tant amb cadira com després la gent que també va amb dificultats per caminar, vull dir, qualsevol altre motiu que no només amb cadira, sinó amb gent amb taca-taca, que puguin entrar bé, que sense dificultats, i és el que intentem doncs, amb aquesta organització, vull dir, que fa ella, sí. Sí. Feu molt èmfasi en que el personal us ajude, que el problema potser ve de dalt. Com li he preguntat a la Marta, us heu ficat en contacte amb alguna companyia o el personal,
malgrat no ser culpa seva, quines justificacions us doneu? No, vull dir, nosaltres, vull dir, és el que veuen els pilots. Llavors, d'aquí nosaltres no ens hem ficat mai en contacte amb gent de més alt rango, diguem, no? Vull dir, jo crec que són ells els que ho haurien de parlar-ho, i perquè ho veuen amb pròpia mà, perquè és el que dic. Una cosa és explicar-ho i l'altra que ho veguin, i realment és que ho veuen perquè t'intenten ajudar, però no poden, perquè l'espai, precisament, anant cap a Nova York, doncs dos pams, i dos pams havien de passar dues persones, només és que no passaven més gent. Intenten, però no poden més, i suposo que ells són els primers que han de dir-ho i han de donar la visibilitat de lo que realment passa per poder accedir amb les cadires de rodes. I esperem que vivim un futur, tot això, i nosaltres, fent l'empenta aquesta que fa la meva filla, es pugui intentar, pues, arribar amb bon peu i que la gent ho vegi, i que com més firmes hi hagi, des d'aquí ho diem, com més firmes hi hagi, puguem intentar fer el rècord o el que necessitem. De fet, molts dels vídeos que estan veient en pantalla també hi són a l'Instagram de la Marta, que l'Instagram que té d'Aventurera on Wheels, on ella comparteix totes aquestes experiències, on es demostra que ella té moltes ganes, sí, de viatjar i de fer coses. Hem parlat que segurament també preparareu un nou viatge, que no voleu deixar de fer-ho, però això també requereix una preparació, perquè nosaltres, moltes vegades, les persones que per sort no tenim dificultats per moure'ns, etc., agafem un vol i ens n'anem. Vosaltres, em sembla que necessiteu molta més preparació. Sí, realment és molta preparació, sobretot quan vam fer el primer viatge, no sabíem com, jo, clar, vull dir, no sabíem com seria el procés, com seria, vull dir, l'arribada a l'aeroport i tot, però sí, es necessita molta preparació amb qualsevol motiu, que sigui el que necessites, que sigui l'hospedatge, que sigui això, moltes coses, però gràcies a Déu, vull dir, tot sempre ha anat molt bé. Vull dir, intentat de buscar solucions perquè ella pogués anar el més bé possible, i ho estem aconseguint. I sí, volar és l'objectiu, d'intentar fer, pues, els recorreguts que puguem, i ara a Nova York, l'any que ve a veure on serà, però no deixarem de fer-ho, perquè és la il·lusió d'amb ella, de tots nosaltres, i a veure si... com més allà on puguem anar, millor. Gràcies, Montse, també per explicar-ho des de la teva perspectiva. Ja ho veieu, al final, aquesta recollida de firmes, que va molt bon ritme, que s'apropa a les 50.000, que no sabrem si podrà revertir immediatament la situació, però que almenys deixi clar cada cop a més gent que volar no hauria de ser un privilegi. No solament volar, sinó també tindre una vida digna i poder moure sense cap mena de dificultat. O sigui que molt bé, i evidentment un exemple de família. Gràcies, Oriol, per portar-nos aquesta història i per presentar-nos a la Marta i a la seva mare. Nosaltres el que fem, com cada dia, és parlar-vos d'una proposta cultural. Avui ens l'apropa Antoni Tolmós. Aquest estiu vaig llegir una novel·la molt relacionada amb el meu àmbit, amb la música, amb el piano, i aquesta novel·la es titula La solitud del pianista, que també està escrita en castellà, La soledat del pianista, d'una autora catalana, la Maria Victòria Lovaina, que ja ha publicat moltes i altres novel·les realment molt interessants. I La solitud del pianista, doncs, explica la història entre la ficció i la realitat d'una saga, una família de músics, de pianistes, d'afinadors de pianos, de constructors de pianos, i viatja des del començament del segle XX fins a la Barcelona de finals del segle XX. I va lligant un entramat de família, de fills, pares, amb assassinats pel mig, on explica molt bé també el context social de la Barcelona d'aquest segle, i va, realment t'atrapa, i a mi m'ha encantat. Vaig tenir la sort de conèixer la Maria Victòria Lovaina aquests mesos passats, i és una dona entranyable. Molt recomanable, La solitud del pianista, de Maria Victòria Lovaina. Gràcies, Antoni. Cursar uns estudis de música i aprendre a tocar un instrument sovint és un privilegi que pocs nens i nenes es poden permetre. Per tard de fer-hi front, a Bellpuig, l'Ajuntament ha finançat la compra d'ukeleles per alumnes de primària, i perquè això, perquè apreguin música. Ens ho explica la Judit Montoy, que avui ha assistit a una d'aquestes classes. Molt bona tarda, doncs avui és dilluns, i com cada setmana en aquesta classe hi toca fer classes d'ukelele. Parlem amb el professor, amb l'Aleix. Molt bona tarda. Bona tarda. Aleix, explica'ns com aprenen els alumnes a tocar aquest instrument. Doncs mira, gràcies a l'Ajuntament i a l'Escola de Música, aquest any aquí a l'Escola Valeri Serra comptem amb els instruments i dos mestres de suport que ens venen de l'Escola de Música, i bueno, amb els nens aprofitem per tocar l'ukelele i aprendre tots els continguts de l'àrea de música que surten al currículum i hem de treballar dins de l'educació primària.
I de quina manera ho fem? Perquè els mateixos alumnes aprenen d'una forma diferent música. És a dir, jo he estat al començament de la classe i s'asseuen aquí amb la seva música, després portem els ukuleles poc a poc, el to de la música també, agafen sí. els instruments, ho feu d'una forma diferent. Sí, és molt important en aquesta etapa treballar les rutines, sobretot, i mitjançant les rutines els nens es van acostumant a respectar sobretot l'instrument, a com treure l'instrument, i a partir d'aquí comencem a treballar pues, a través de gomets i a través d'aquest mètode, les diferents notes, les diferents cordes, i a partir d'aquí acabarem treballant amb les partitures, etc etc etc. Quins són els beneficis de tocar un ukelele, a diferència d'un altre instrument? Sí, nosaltres, bueno, particularment jo, estava acostumat com a alumne a tocar la flauta i és un altre instrument, però en aquest cas als alumnes els motiva molt més l'ukelele, no? Per a ells la motivació és un aspecte molt important i pel mestre també, i a més, en aquesta etapa també treballar aquesta psicomotricitat fina també ajuda molt. I tu ets el seu mestre de música, jo no sé si t'ha mostrat un interès per aprendre més música, per aprendre llenguatge musical, per aprendre a tocar un altre instrument, però no ho sé, perquè segurament que també es motiven a conèixer aquest món. Sí, sí, ells estan molt motivats des del primer dia, des del dia que se'ls hi va anunciar, estan ultramotivats i bueno, això d'aquí també fa que ells mateixos des de casa els hi hagin dit a les seves famílies d'agafar i dir, ostres, jo vull un ukelele, mare o pare, o qui sigui, vull un ukelele, a veure si els Reis em porten un ukelele, perquè així pues, poder continuar treballant aquest treball des de casa, no? Ei, Valentina, que bé que sona això, eh? A veure, sí. Què és el que s'ha après en aquestes classes? He après les notes musicals, la sol i do, he après com fer un acord i, bueno, les posicions de l'ukelele i de moment no he après res més. Home, portes poques classes, eh? des de l'inici de curs, sí? A veure, i t'agradaria tocar alguna cançó, per exemple, sí. Sola amb l'ukelele? Sí, m'agradaria molt. I què és el que més t'agrada de tocar aquest instrument? El que més m'agrada, bueno, és tot el que he après. Tot el que te deixa tocar, totes les cançons que podries arribar a tocar. I t'agrada algun altre instrument, per exemple, no ho sé, sí. que t'agradaria tocar també? Doncs el piano i, bueno, la bateria. La bateria també, però aquí necessitaries molt temps, eh? I el violí. T'agradaria ser músic de gran? Sí. Sí? I això ho hauràs descobert gràcies a aquestes classes, eh? Anem a parlar amb un altre alumne, amb l'Eric. A veure, Eric, a tu què és el que més t'agrada de l'ukelele? Tu el toques a casa? No sé si te'l deixen tocar. No, no toco a casa. Però a mi el que més m'agrada fer a l'esport és saltar amb la bici. Però també ho combines amb sí. la música aquí a l'escola. Sí. Vull dir, podries ser músic perfectament també. Sí, també. Eric, moltes gràcies també perquè aquí tenim un altre alumne, la Fatija. Vine més cap aquí, apropa't més cap aquí. A veure, a tu què és el que més t'agrada de tocar l'ukelele? Doncs que podem tocar-ho i que tenim que tocar notes que ens diguin els mestres. Perquè clar, això ho feu tota la classe, no només un surt aquí al davant i toca com abans feia la Valentina, sinó que ho feu tot al mateix so. Sona bé això? Sí, molt bé. I amb les classes que porteu, podreu arribar al concert de Nadal? No sé, però crec que sí. I a tu quina cançó t'agradaria tocar, per exemple, amb l'ukelele? Doncs una que... Hi ha algun artista així que t'agrade? Una que es diu Un poco loco. T'agradaria tocar amb l'ukelele? Sí. Home, jo crec que aquí, amb unes classes més, ho podríem aconseguir. Sí. Moltes gràcies. Doncs mira, abans escoltàvem a la Valentina com feia així com feia de solista, però el que farem és escoltar-vos a tots. Acabem amb un tastet de com sona la classe? Doncs vinga, va, som-hi.
amb tres classes més i ja cantem, directament. Molt graciosos. I a més, l'ukelele és un instrument meravellós, divertit i que és molt recomanable perquè realment és entranyable el seu so i la manera i tot el que ens aporta. Posem el punt final al programa. Tornarem demà puntuals a la nostra cita i ara els deixem amb l'informatiu d'actualitat 180 graus.